amb l'objectiu de poder ocupar el 100% de la superfície disponible que es troba ubicada en diferents polígons, l'Agència de Desenvolupament del Berguedà ha presentat el Pla de Dinamització dels Polígons d'Activitat Econòmica del Berguedà, que ha posat de manifest que actualment a la comarca del Berguedà només s'utilitza el 70% de l'espai disponible, gràcies a l'activitat que ofereixen 248 empreses amb una superfície ocupada de 275 hectàrees. Amb el pla s'ha analitzat la situació del sòl industrial i dels polígons d'activitat econòmica i ara s'estableix un conjunt d'actuacions i un full de ruta per dinamitzar-los i adaptar-los a les noves necessitats. Amb aquest treball es proposa com a objectius la creació i manteniment de l'ocupació mitjançant una millor gestió i conservació del sòl industrial, la promoció i comercialització com a actiu estratègic del territori i l'adaptació als nous requeriments de competitivitat pel sector empresarial. Entre les primeres actuacions que es duran a terme està la posada en funcionament de l'eina digital de comercialització del sòl industrial, Berguedà Empreses.cat. Serà una eina on es podrà publicar la demanda d'oferta de sol i sostre industrial. També s'iniciarà un pla de comunicació per presentar i donar a conèixer l'oferta de sol industrial d'una forma atractiva, ordenada i detallada, amb l'objectiu de la captació d'inversió i la implantació d'activitats econòmiques al Berguada.